Doncs nois, comencem amb el Mario Kart. Aquí tenim el que és el kart en si, que ocupa un pam de la meva mà. I li m'ensenya que aquest és el circuit que hem preparat, un circuit bastant senzill, com podeu veure, més que res perquè no tinc mai l'espai. Consta de 4 pistes, o sigui de 4 panells, i m'he deixat també, no sé de què, que és com per marcar el circuit. Vale. Com funciona? Bàsicament agafem la Switch, el motor d'arrenque seria aquest d'aquí, el provem, i el deixaré aquí només al cotxe, perquè veieu. Llavors, si ensenyo la Switch, és arrenquem, espera, arrenco per aquí el motor, vale, sincronitza amb la Switch, ja estem llestos. Funciona igual que el Mario Kart real, o sigui, és el mateix. Tenim circuits, tenim totes les copes, tenim modes de velocitat 50, 100, 150 i 200, tenim modo espejo també, el qual és una putada, perquè enmig del circuit et trenca tot. I aquí veiem, no? Podem agafar, podem seleccionar diferents tipus de cotxes, amb el Mario, per exemple, que faré el que ve al principal. Joc en solitari, que es pot jugar amb multijugador, o sigui, el qual serien 4 cotxes, per lo que tinc entès. I aquí arrenquem. Llavors, primer es comença amb una volta de reconeixement. Pues és que és l'hòstia. Això seria velocitat 50. Estic fent un recorregut del cotxe. Mira, estic mirant la pantalla jo, O sigui, no... Passo per aquí. Vale? I ara aniré a la sortida de meta i arrencaré. Vale. Llavors, com podeu veure aquí, tenim el senyal i la bateria del cotxe. Crea una carrera, fem per exemple un Grand Prix. Veies, tenim 50, 100, 150, 200, el cotxe va ràpid. Aviso que al principi sembla que vagi lent, com puc veure ara, però el cotxe agafa per velocitats guapes. Fins i tot quan agafes el xampinyó, fot uns turbos que està interessant, perquè per ser un cotxe que dic jo, de Nintendo i sembla una joguina, agafa velocitats bastant importants. Per exemple, fem un modo 100 i aquí podem veure. Tenim totes les copes que hi ha. Vale? Amb totes les copes, els circuits. Li donem aquest per exemple i aquí ens dona per si volem crear un circuit. Com en crear el circuit? Pots crear el circuit com vulguis. Jo el tinc així perquè no tinc més espai, realment, però es pot fer amb òvalo, es pot fer amb weight. Jo vull ficar unes rampes i ficar herba i ficar coses guapes perquè soc un friqui ja i ja seria bastant més xulo. Però bueno, vaig a crear un circuit. Vamos allá. Vale. Ara agafaríem. Ara ens pinta el cotxe i farem una volta de reconeixement per crear el circuit amb el cotxe, passant sempre per els panells. Llavors vaig mirant. Giro. Molt bé. Vale? I paro. M'ha reconegut aquest circuit que he fet, fem un listo i comença. Em preparo, em fico l'arco 1 i començaria. I aquí veiem, es fiquen els esbirros de Bowser, són 5, i ja fot-li canya, em vaig a posar aquí. Bueno, un més. Preparem aquesta pantalla. Molt bé, screenshot. Tiro. Aquí podeu veure tot el circuit que estic fent, mare meva. Passo. Es té que dir també que es pot... ojo! Es pot personalitzar les laps, diguem-ne, el que serien les metes per ficar acceleració i ficar altres objectes. Ja vaig primer. Molt bé. Rapes.
I si enfoquem el circuit, doncs, això, que el circuit no té res més que... Ja està. Molt recomanable, bastant xulo, un joc que sincerament recomano que us compreu a tots. Que val 100 euros, el joc, el que és el software és gratis, només faltaria. I la veritat és que està molt bé, ho recomano moltíssim perquè és una gran joguina que ha fet Nintendo. Està molt millor que el Mario Kart en general, pots jugar multijugador amb 4 jugadors, tenim el pack del Mario i el pack del Luigi, i molt divertit. Ja et dic, jo perquè tinc aquest circuit que l'he fet ara mateix i també és una mica... és molt senzill. Però si ja si li fiques que si panells, que si li fiques llums, que si li fiques terra, que si li fiques coses, està molt bé. I també he de dir una cosa, el material del kart, de conya, perquè a més té rodes de cautxú, no té suspensió, però bueno, són molt toves, el qual permet moure's per escombra, per la catifa i de més. La bateria dura bastant, es carrega per aquí, amb USB tipus C, la càmera com podeu veure, i bueno, porto jugant amb ell 2 hores i la bateria està al tope, així que compra molt recomanable i molt divertit. Fins a reveure.